ja hi tornem a ser amb una altra conversa i els agraeixo la seva atenció per endavant. Avui amb un home que ha dedicat, suposo, i ara ens ho explicarà, tota la vida, o pràcticament tota la vida, al periodisme. És el meu amic Josep Maria Bernils. Benvingut, Josep Maria. Moltes gràcies. Gràcies per haver acceptat l'invitació i per parlar doncs, d'això que saps parlar, de que coneixes tan bé, que és el món del periodisme. Sí, pregunta obligada. De tota la vida, jo t'he vist el periodisme, sí o no? Sí, sí. Sí, sí, sí. Es pot dir que vaig néixer, no?, ja en aquest món, a casa, vull dir... Portat per les circumstàncies? Sí, portat per les circumstàncies i per la vocació, per això. Sí. Bueno, però aquesta vocació te la va insuflar d'alguna manera el teu pare, per exemple, o...? Jo crec que ja era innata, eh? Jo diria que és innata, perquè el meu fill no ha passat això. Ah, esclar, sí. I les circumstàncies han estat iguals, sí, no? Sí, vull sí, dir, sí. Jo també me l'emportava a llocs, com el meu pare m'emportava a mi a llocs, actes i així. Bé, jo he seguit aquesta tradició periodística i ja està. I on vas començar a treballar, per exemple? Començar? Home, fer col·laboracions a la premsa. O sigui, la primera vegada que jo vaig començar a fer una cosa fixa, és a dir, un cop a la setmana, un programa de ràdio d'una hora, Ràdio Popular de Figueres, a l'octubre del 76. Amb mossèn Manel Pont. Amb mossèn Manel Pont, sí, sí, sí. Quin programa era això? Taula de redacció. Era els dissabtes, una hora d'entrevistes, notícies. Està bé. Amb 16 anys. Abans havia fet altres coses. Havia fet una revista al Casal de la Joventut, que es deia Tramuntana, que va durar 3 edicions, el 74-75, i alguna col·laboració. Però la primera vegada vaig dir, bueno, ara això s'ha de fer en sèrio, entre cometes, no? Va ser el 76. Està bé, i un programa de ràdio. Sí, taula de redacció. Bueno, llavors la ràdio aquesta de mossèn Pont funcionava molt aquí. Molt. Escoltava tothom, tothom aquí, eh? Sí, sí, jo crec que tots els periodistes de la ciutat hi vam, almenys d'aquella època, jo em sabia anuncis de memòria que feia la Terrades, penso dir-ho, no? La Ramona Terrades. La Ramona, sí. Sí, sí. I ell, mossèn Manel, també, home, era un personatge. Exacte, un personatge, sí, sí, ara sí. Una figura que va fer estimar, jo crec que em va fer estimar el I país. I llavors el vida parroquial també t'hi va res, eh? No, vida parroquial no. Empordant, l'últim any d'Empordant, el 77, i llavors a partir del 9 al 78. Està bé. Vas estudiar... Periodisme, el que passa no vaig acabar. Ah, vaig acabar. La feina, vaig començar a tenir feina i... Sí, sí. És el que, ara passa amb els nanos que estudien de cuiner a les escoles de formació professional. Estudien de cuiner, se'n van a fer pràctiques en un restaurant i veuen que ells, que s'han passat 2 anys estudiant, o 3, i allà hi ha nanos que no han estudiat res, que en saben molt més que ells, i ja hi som, ja la tenim armada. Diu, pare, jo vull plegar d'estudiar. Per què d'estudiar? Un cuiner em deia, per què d'estudiar geografia i història d'Espanya? Física, dic, home, física per tallar un pollastre bé, per la meitat, química sí. Química sí que s'ha de parlar. Però devia passar una mica això amb el periodisme. Llavors, hi havia feina. Sí, sí, hi havia molta feina, tenia moltes coses per fer. Això t'apassiona, o com a mínim t'agrada. Sí, sí, és com que ja hi estava col·laborant, però a més ja llavors era per fer una feina professional, vull dir, amb seguretat social, amb sou, amb plantilla i tal. Per cert, un dels meus professors va ser en Ramon Bernils. Eren parents, eren parents. Esclar. Eren parents. Ell en va i on ve, perquè el meu avi li van canviar la A per la E en el registre. I vam estar parlant i vam dir, home, si tots dos venim, home, és avi d'Arbúcies, dic el meu també, etc. En Ramon Bernils, en Quim Monzó i en Jordi Vendrell, que també és mort, veurat, feien un programa que se'n deia El Mínim Esforç, a Catalunya Ràdio, que un dia m'hi van convidar, que era com va sortir fa 30 anys d'això, i era divertidíssim, I el Loro... El Loro, el Mico, era la nit. El senyor de Puerto Rico. Era la nit, això. Ah, veus? I allà portava la veu cantant en Vendrell. Ah, allà. Sí. Però també hi havia en Bernils. Exacte. I en Quim Monzó. Exacte. I encara n'hi havia algun altre que no me'n recordo. Però en Bernils, sí, a més, sí. En Bernils era un personatge... Vull dir, un destroyer en qüestions polítiques, sí, i sí, això, sí, un compromès, sí, pas manies de dir les coses. Sí, sí. Ostres, ens vam arribar a fer molt amics amb en Bernils, perquè venien molt sovint aquí a Roses a l'estiu i anàvem a voltar pel Clar País. Llavors, acabat de sopar, anàvem a donar vols, anàvem fins a l'Escala, i donar vols per aquí a la costa, amb ell i en Jordi Vendrell, i en Quim Monzó esporàdicament. Això no ho sabia, veus, en Bernils està bé, això. Mira, fa 10 anys, no? Just, sí, sí. Tu, amb aquesta, a part dels llocs que has treballat, i sobretot dels llocs allà on t'has escrit, has passat una època que has agafat, diríem, franquisme, desaparició de Franco, postfranquisme, transició,
Democràcia... Sí, tens sí. És un bon historial, això, eh? Sí. Jo sempre dic que amb això ha sigut un privilegiat, sí, no? Sí, i anar capellant, no? De segons com... Bueno, jo és que aviam, jo en el franquisme no vaig arribar... Però no... Tenia cap 15 anys quan es va morir en Franco. Però no es pot... Bueno, no, ja. He escrit però... alguna cosa, però vull dir... Havia conegut, o sigui, sí, el que sí que he conegut, sí. Clar, havia conegut des de... Des de Ramon Guardiola, que a més és veí meu, l'alcalde... en Pere Giró, bé, i tota la democràcia, evidentment. Sí. Professionalment, per això, va ser a partir d'això que dèiem, el 76. El referèndum de la reforma política, per exemple, el desembre del 76, intentàvem fer una informació i el govern civil ens va prohibir fer la informació a la ràdio, que no es podia fer informació d'allò, una ràdio local, i llavors gràcies a en Pere Giró vam poder fer al final una informació. Tu hi escriure, perquè hem vist el diari de Girona, no? El diari de Girona, sí. Va sí, ser sí. Un dels primers que vas escriure. El 79, vaig començar la carrera en els sitios de diari de Girona, va ser el corresponsal aquí, després delegat, llavors vaig treballar a la redacció de Girona, llavors vam obrir la delegació. Vas estar a Girona a treballar? Sí, vaig estar 2-3 anys a Girona treballant. Fent comarques, les comarques, i tant, va ser una època molt maca. I llavors del Sitios t'havies anat a l'Empordà? Ah, exacte, després a l'Empordà. Quan hi vas estar a l'Empordà? A l'Empordà, doncs del 84-85 fins al 2000. Colla d'anys, per això. Sí, 15 anys. Està bé. I ara l'Hora Nova. I ara l'Hora Nova. Exacte. Des de fa... 10 anys. Bueno, no, ben bé no, perquè vaig estar un temps a Televisió de Figueres, un any i mig a Televisió de Figueres, i llavors ja vaig passar a la premsa, que realment vaig veure que era el meu món i havia de tornar al món. I ara l'Hora Nova, amb nova directora últimament. Exacte, sí, molt bé. Està bé. Tu, això de l'Hora Nova, ara aquí som, aprofitaré l'ocasió per preguntar-t'ho. I tant. Hi ha gent que no s'explica gaire... Com teniu, diríem, la força de sortir dues vegades a la setmana? Perquè hi ha la força i l'empenta. La força i l'empenta. I l'empenta de la gent que som allà. Que, però que, el número del dimarts no és pas igual que el del divendres. No, evidentment. Tampoc. El preu, per exemple, tampoc és el mateix. Ah, el preu és diferent. Que no pago, eh? El preu és diferent. És l'edició del dimarts, diguéssim, que és la tradicional, i la del divendres és la de les notícies que han passat al llarg de la setmana, el més important, més una aposta pel cap de setmana, no? Sí. És més barat, eh? Tu, que ets un professional de la cosa, un setmanari pot competir bé amb un diari, per exemple, a nivell de notícies, vull dir? A nivell de notícies pot competir bé. Però entrar en el rovell de les notícies i... que deu ser el que feu vosaltres. Sí, exactament. I a mi no em faria res fer un diari, eh? Vull dir, evidentment amb menys pàgines i amb menys volum. Rebinat deia que era més fàcil fer una crònica diària que fer-la cada setmana. I això, jo que no m'ho vaig creure gaire, vaig provar un any. Vaig provar, cada dia faré una crònica de 30 ratlles, o 20. Sí. I funcionava, funcionava. Passa que no totes són... diria evidentment magistrals o més ni molt d'ells ni tan sols llegibles, no? per algú més, no? Sí, però això és cert, això és però llavors per exemple a l'Hora Nova que agafeu una notícia que ha saltat a la Jonquera o Roses o Castelló i aneu allà in situ i veig bueno, més o menys ja per seccions, Figueres, comarca, cultura, esports, reportatges, més o menys vas fent en funció de l'actualitat i en funció de la pròpia actualitat que tu marques. Sí. Clar, també hi ha temes que els estàs generant tu mateix, vull dir, sí. No vens per l'actualitat, o que tu marques l'actualitat, per dir-ho d'alguna manera. Sí. O sigui, ara mateix estic treballant per dimarts un tema que marcarà actualitat per un plec que hi haurà dijous a Figueres, suposem, no? Coses d'aquestes. Està bé. I aquella columna, bueno, és més que columna, allò que fas tu a l'Hora Nova... El fil, això sí que fa 10 anys, perquè pràcticament quan vaig deixar l'Empordà, al cap de poc em van venir la gent d'Hora Nova, tenia amics, i em van dir, home, no ens faries una columna? I vaig dir, doncs cap problema, això sí que fa 10 anys que ho faig, el fil de la notícia. Sí, el fil de la notícia. Una crònica. I vull dir, explico una mica, perquè jo també, allò que... Jo també em passa això a vegades. Tens una sèrie de temes al cap i n'has de triar un. I com ho fas, això? I te trobes mai amb l'angoixa de dir l'he de donar demà o demà passat i encara no sé què he de dir? Encara no sé què fer? No, però jo tinc una llista de temes. A tu tens reserves, collideu. Jo tinc reserves. Temes, si més no. Temes apuntats, no? Idees de temes apuntats.
el fet de viure l'actualitat dia a dia també et fa com un moment, una setmana, diguis, fita, això passa davant. Exacte. Que veiem quins actes he anat a cobrir, què he fet. Ah, mira, això, com que informativament només diré això, en aquí dic més coses o hi poso més opinió, clar, o interpreto més. Sí, sí. Això és molt fàcil. Jo deia, la televisió matarà els diaris i és mentida, perquè si miro les notícies del vespre de la televisió, hi ha algunes notícies que dius, això m'interessarà demà llegir-ho. Ah, exacte. Aviam què diuen. Perquè allà és com una espècie d'anunciat, surt un bus parlant que diu una foto, que els reportatges, les filmacions aquestes in situ d'un fet puntual, m'interessa molt poc, m'interessa molt més saber el rere d'això. Una cosa és conèixer la notícia, saber el fet, que el saps, i l'altra és l'opinió, la valoració, la interpretació. No, però això del fil de la notícia, dèiem. Tu tens reserva, tu. És una tècnica que hauria de mirar de prendre, jo, això. Ara, per exemple, tu tens el fil de la notícia fet per dimarts que ve, però és igual, vull dir, no concretis. Sí, no concretis. Tinc el tema claríssim. I si te'n fallés aquest o si em fallés alguna cosa... En tinc 3 o 4 més. I llavors, com que ja passen de costat, ja moltes vegades, doncs ja... Esclar, ara te volia dir això. Sí, a vegades et sap greu, no? Si en dius el fil de la notícia, com pot ser que te'ls guardis gaire si ja no són notícia? Bueno, i et sap greu, sobretot, moltes vegades, també t'heu passat, i t'ha passat al llarg de tota la vida professional, coses que has de retallar. Retallar és el més dolorós que hi ha. Sí. Comprimir. Sí. I és fatal, aquests que diuen, tu, això ha de ser amb 19 ratlles. És fatal. Ara estem amb la dictadura del disseny. Has d'anar tirant pistes o picar l'ullet per dir, encén més, el que dic aquí. Encén més, eh? Això és un art. I ara, això, parlem de la dictadura del disseny. Sí. Això sí. Home, en part va bé, perquè, aviam, els formats són... És que jo que he vist l'evolució de la premsa, jo vaig començar a escriure màquina d'escriure, no? Doncs quan has vist l'evolució de la premsa, fins i tot quan ja fèiem amb ordinador i així, baixaves el cost de lletra, el pujaves, hi havia pàgines, jo he fet publicacions que una pàgina d'un cost 9 i l'altra cost 10, no? Doncs això no, vull dir, ja ha d'haver-hi un rigor, el que passa que llavors sí, esclar, 3.500 caràcters, que és el que fa, per exemple, el fil de la notícia, no? A vegades és massa llarg i a vegades és massa curt. I ara, si jo ja veig que em dona per curt, llavors ja ho derivut cap a un reportatge, tot sigui dit, no? No sé, és un personatge... Oh, sempre es pot inflar tot, eh? També, eh? Sí, no he tingut pas mai cap problema de fer els 3.000. El més maco de tot és quan diuen 3.500 i fas el recompte i dius, n'hi ha 3.000... 470, oi, perfecte. Llavors poses aquests adjectius que t'has deixat. O una construcció, eh? Sí. Fas una construcció perifràstica i... Oh, està molt bé, això. És un gran exercici, això. Sí. Tot i que tingui aquests servilismes, és un gran exercici per aquí, I amb les notícies, amb la informació. Te'n dones compte? A vegades escric un tema abans, més o menys sé que són, jo què sé, 2.500, que, bueno, escrius, vas fent... Llavors has de començar a retallar. Però te'n dones compte que dius exactament el mateix amb menys paraules. I tens una rutina ja, sense comptar els, arribes un moment que dius fins aquí. Llavors els comptes i dius, carai, que m'hi ha costat. Sí. És curiós això, sí. Eh? Sí. Jo amb les columnes, com feien les columnes del Punt, que també són molt acotades, ja les coses que passen pel carrer i així ja les veig en forma de columna. Això és una columna. Això ho deia en Pla, eh? En Pla deia que el periodista és el que veu la vida en forma d'article. Va, sí, és una frase d'en Pla, no? Alguna cosa així. Sí. La tinc... Sí. Parlant de Pla, ets un llegidor d'en Pla o havia sigut? L'he llegit, però no pas presumida. També llegiu la sobre. Ara tenim una altra ocasió, en ocasió del 30è aniversari de la seva mort. I perquè em fa pensar en allò que deia tot sovint, em deia... No, ell ho dissimulava molt. Però li agradava parlar de la seva literatura i de la seva obra, i sobretot li agradava veure si tindria transcendència la seva obra o es llegiria un cop ell mort, no? No escrivia pas pel món, en Pla, escrivia pel país, no tenia pas vocacions internacionals. Per cert, això em descriure-t'hi i deus haver trobat, això, jo ho he pensat moltes vegades. Tu, català, escrivim per 100? Per 120 persones? Sí. I què sap el món d'un carner, d'un margall? També van escriure, de fet, per molt poca gent, Sí. No, això que deia d'en Pla, tenia la mania de veure si transcendiria la seva obra un cop mort ell, i deia, no, escolti, d'aquí 20 o 30 anys, quan m'hagi mort, ja en parlarem. Ho deia així ell.
I jo, com deia allò de Montaigne, que no era exacta la frase, perquè llavors l'he buscat als ensajos i és una altra construcció, la vie est ondoyante, la vida és ondulant. Montaigne no ho diu exactament així, però és igual. Jo li deia, la literatura també puja i baixa, em deia ell. I deia, no, la seva només puja. Diu, per què? Diu, perquè els llibres hi valen 1.300 pèls. Diu, se m'enfadava, no em compri cap, deia. No, però vull dir que dèiem això de Pla, que deia que veu la vida en forma d'article. En Pla era un home que de tot en feia literatura. Ja, ja, ja. De tot. Sí. No. Un dia li vaig dir que mossèn Modest, al seminari que era professor de literatura, ens feia fer un foli sobre el pic de la I, no? La I, el pic que hi ha sobre, un foli explicant això. Un barrot d'una cadira, saps? Un dia ens en va fer una, recordo Modest, sobre el silenci. Un foli sobre el silenci. I jo li vaig presentar un full en blanc. Blanc. És el que anava a dir. I em va fotre un rap a polvo allà davant de la gent. Però llavors, així d'esquenes, diríem, de tu a tu, em va dir, allò estava bé, però no es pot fer això. No es pot fer. Bueno, doncs això que dèiem, ho veus com passa alguna cosa tu, periodista, ja ho veus diferent del que veu la majoria de gent, perquè ja tens aquests ulls de periodisme. Sí, inclús també ho veig diferent de les noves generacions. Vull dir que això es nota en una redacció amb gent d'uns anys i d'uns altres, es nota molt, vull dir, la notícia, esclar, tu tens tot un any, has viscut una època... Llegint Hora Nova, o llegint un diari, si t'hi fixes una mica, saps si el redactor, si és a l'engròs, t'ho dic, passa o dels 50 anys o no passa. Sí, sens dubte. I sobretot coses que passen ara amb la Santa Maria Eglésia, que sembla que només... Per descomptat. Només es diu lo dolent, aquell capellà a Inglaterra, aquell capellà a Castella, només es diu lo dolent, que és una cosa important, doncs amb aquí es veu mal. Jo me recordo una redactora del Punt que va dir que quan feien aquella missa internacional aquí a Roses, la Comene, que ballaven una sardana a sobre l'altar. Volia dir el presbiteri, però ella no, com sabia pas què era l'altar. Sí. O allò que ordenen un bisbe, consagren un diacre, saps? Sí. Tot això és... No fa gaire em van preguntar, quina diferència hi ha entre un capellà i un prevere? Apa! Abans deien que el peix més clerical de tots era el peix vítero. Quina diferència hi ha? Cap ni una. Exactament. No hi ha cap ni una. Sinònim. I un sacerdot tampoc. Exacte, i més dir. Sí, és curiós. Aquest llenguatge s'està perdent, com veus tu que s'està perdent tot el llenguatge. Avui la mainada de tot en diuen una corda, no distingeixen entre fil, gansalla, cordill, tot és una corda, tot és un pal. No hi ha una branca, un garrot, un gaiato, un bastó. Sí, l'empobriment. Aquestes paraules tampoc els utilitzo. Però parlant. Sí, és veritat, hem perdut. Sí. Estem unificant llenguatges i malament rai, però bé. No sé, jo a vegades penso si els catalans d'aquí 20 o 30 anys no serem un parc temàtic... I tiraran uns euros per veure a través d'unes mirilles. Mira, una cosa que aquí hi havia a Espanya que en deien catalans, es portaven barretina, ballaven sardanes, després els van deixar de ballar, però continuaven amb la llengua, ara ja ho han perdut tot. No serà tard. No, tal com van les coses, no ho sé. Com ho veus tu des de la teva perspectiva, això? Home, jo crec que... tu tractes amb gent i... Sí, que el món és complicat, però sempre ho ha sigut complicat, no? Sí. I si veus la història, vull dir, potser ara és el moment que hi ha més pau en el món. Hi ha hagut moments molt més complicats que ara. Això, la gent molt es matava. És que a mi quan parlen gent en guerres, oi, la guerra que no sé... Tipo, escolta'm, ni la guerra civil, ni la Segona Guerra Mundial. Fa quatre dies. Exacte, fa quatre dies en relació amb... Mira, ara hi ha un altre aniversari. Que és l'aniversari de la novel·la, per mi, la millor del segle XX, El nom de l'arròs, de l'Humberto Eco. L'Humberto Eco ens pinta una societat al 1300 i pico, que hi ha pestes, però pestes, fam, pobresa, violència a fora de casa. No hi ha cap mitjà bo, diríem, de progrés, res. La Santa Maria Eglésia Catòlica està amb el cisma d'Avinyó. Hi ha lluites entre els franciscans i els dominics. Hi ha un Sant Pare a Roma i un altre a Avinyó, i un altre a Peníscola. Imagina't quina època. Sí. I és l'època que precedeix en el Renaixement, això. Però a més, ja posant-nos en el moment actual i en èpoques més recents, també ara tu una notícia la saps al moment de qualsevol lloc. Sí, un assassinat a Múrcia, el sabrem ara mateix. Abans també passava.
No tant. No tant, però, no tant. Però no ho sabíem. Ah, bueno, exacte, vull dir que no passava, però no ho sabíem. No, passava, correcte. Però no ho sabíem. Clar, no se sabia, ara ho saps tots. No, no. I aquí hi ha hagut una catàstrofe al Pakistan. Saps, sí, un moment, sí, no? Sí, sí, sí. En canvi, abans passaven una i no. Una catàstrofe, però també vols dir un avió que ha aixugat, un camió que ha aixugat, sí, sí, sí. Hi ha hagut dos morts, eh? Sí, sí, sí. A Karachi. No, sí, sí, tu saps, sí, sí. El moment, saps el moment, i esclar, abans no ho sabien. No. Per tant, això pot donar una sensació a segons quin tipus de gent. A la gent, a la gent més aviat pare, gran. A la gent gran. La dona. Això dona aquesta sensació d'uf, aquest món. No, és que no. Estava abans, passava i pitjor. Però sí, jo ja havia nascut quan hi havia el pogrom dels jueus i la solució final i els camps de concentració i la bomba atòmica tirada sobre un poble indefens, dues ciutats. Exacte. Jo ja havia nascut, tu, o sigui, fa quatre dies, això, eh? Sí. I esclar, ens escandalitzem d'això, sí, sí, esclar, però és que els mitjans de comunicació ens matrallen amb això. Sí, ens matrallen. També. No hi ha ningú que pugui passar sense veure la televisió un dia, pràcticament, o... I, bueno, i aquí podríem afegir el futbol i tots aquests mites moderns que surten ara, que, esclar, xarboten totalment. Tu, veig que has portat algunes fotografies aquí de companys, sí, periodistes de Figueres, que els coneixem tots. Sí, tant. En Narcís Genís, en Burgues, la Monarris, l'Emili Casademont. Doncs amb aquests hi havies treballat o hi havies... Sí, hi hem treballat, hi hem sigut companys, amb la Núria Monarris molts anys, amb en Genís érem companys, estàvem a la competència, amb l'Emili Casademont igualment. Això va ser el dia de la moció de la dimissió d'en Josep Maria Ametlla, 67 dies després. El dia dels alcaldes, l'any dels alcaldes. Exacte. Tu, i amb la qüestió de l'I, hi havies treballat, tu? Havia treballat, però no havia aprofundit massa. Jo tinc diverses fotos amb Dalí, això sí que és veritat, fins i tot a Port Lligat, quan ens va regalar la ciutat el quadre del castell de Carmençó, un quadre sobre la cabra d'or al castell de Carmençó, en Puigveireda em va dir, vols venir a buscar un quadre amb Dalí? Vam anar a buscar el quadre amb Dalí amb el cotxe de l'Ajuntament oficial. Va ser molt bo que quan baixàvem, un regidor que venia amb nosaltres diu, escolteu, us doneu compte que portem en el maleter un quadre d'en Salvador Dalí? Que això ara seria impensable, no, fer-ho? Sí. En aquell moment jo crec que també van dir això. Sense cap més problema ni cap més protocol van portar aquest quadre a Figueres. Llavors la cosa s'ha inflat molt i s'ha acotat. Naturalment, però vull dir que va ser això tan natural i tan simple com agafar el quadre, senyor Dalí, molt bé, tal, i el maletero del cotxe i deixar cap a Figueres. Tu, llavors, qüestions municipals, has fet una època de seguiments de plens? Sí, bastant, pràcticament des del 79. És avorrit, això? Bueno, és avorrit, vull dir... El que passa és que hi ha gent... Difícil de comprimir i donar-ho a conèixer i que sigui llegible... Bueno, potser un portari tants anys ja saps treure la síntesi de tot i així. Jo el que m'ha fet gràcia és que has vist passar tanta gent, tants regidors, tants alcaldes, gent que s'han pensat que per estar allà a sobre qui sap el que eren, i van... A vegades m'algú li ha dit i dic, jo si Déu vol sempre estaré aquí. Mira, no? Ara fas pensar amb en Ramon Guardiola, que tenia el despatx per aquí a sobre. I tant. Fas pensar amb en Ramon Guardiola, que érem amics, i un dia em va dir, diu, noi, diu, des que no sóc alcalde hi ha gent que ja ni em saluda pel carrer. I abans sí. Cinc trànsit, Glòria Mundi, no? Això sí, exacte. La política d'això, que és el que té la televisió ara, eh? Els que surten a la tele estan a dalt, però al cap de 8 dies de no sortir, ja s'ha acabat, eh? Uns ídols passatgers. Sí, ningú se'n recorda d'ells, ja has passat tot. És curiós, això, eh? Som el món de la imatge. Totalment. I no sé què més volíem dir. Volies dir amb la Boirada, pobrota. Sí. Fins la Batella, en Cabeces... Està bé, bueno, tot això és... Mira, ahir, en Suárez, què és això, en Suárez? Això, a les... Aquestes, en Suárez. Això va venir a les eleccions del Parlament de Catalunya l'any 80. Va venir a fer campanya. Com a president del govern, a fer campanya amb en Marià Lorca, que llavors era el cap de centristes de Catalunya. Això voldria destacar, potser, el premi avui de premsa comarcal de l'any 92. Vinga. Per una sèrie que vaig fer sobre el 23F. Vaig investigar 10 anys després què havia passat el 23 de febrer del 81 a Figueres i a l'Alt Empordà. Ah, i havien passat moltes coses. Ja me'n recordo d'això, sí. Havien passat moltes coses. Bé, jo crec que el treball va agradar, no? Sí. I va ser una feina molt apassionant. 10 anys després, o sigui, el 91. El 91, exacte. Ara fa 20. Ara n'ha fet 30. Bueno, 20 del reportatge. Exacte, del premi. Sí. Va ser una feina molt maca. Em va agradar molt fer-la, buscar, parlar. I trobaves portes obertes? Sí, en general sí. Gent que va fer moltes confidències
I n'hi ha una que encara no l'he pogut esbrinar, una persona que, com ho vaig escriure ara no fa gaires dies, el motiu dels 30 anys, que a Figueres va haver-hi una gent que es va reunir la nit del 23F i van decidir amb una persona que seria l'alcalde de la ciutat un cop el cop hagués triomfat, no? Em van dir que aquesta reunió havia sigut, però el que no em van dir la persona, em van dir que era un militar retirat, quan m'ho van explicar aquesta persona ja era morta, però no he sabut mai el nom. I bueno, està molt bé. I l'altre premi que vaig tenir va ser el Rahola, el Carles Rahola de Cadaqués. Ah, jo també el vaig tenir, ja. Per fer l'última entrevista a l'Anna Maria Dalí. Ah, mira, jo també vaig fer un article a l'Anna Maria Dalí. Carai, sí. Carai. Que se'n deia com el nàcre o alguna cosa així. Era quan fèiem allò dels papers lila a l'Hora Nova. Uh-huh. Els papers empordanès. Papers empordanès, nosaltres dèiem els papers lila. Vaig fer un article sobre l'Anna Maria Dalí i en Pasquet el va presentar, perquè s'ha de presentar això, sí, no, el Rahola. Sí. S'han de presentar i han d'haver estat publicats l'any anterior. En Pasquet, sense dir res, el va presentar, va guanyar el premi, m'ho va venir a dir, diu, bueno, però ara hem d'anar a canviar Ernest tots, eh? I tots els que feien en aquell moment el paper és lila, els papers sí. Empordanesos, ens van anar a canviar Ernest, em penso que vam haver d'afegir calés i tot. Segur, és el que anava a dir, quasi. Però va ser molt maco, perquè va ser una gran sorpresa. Per cert, que a Cadaqués varen fer un dinar també, hi havia tot de personatges i en aquell moment semblava que tot em queia del cel, no sabia pas de què em baixava allò, mai de la vida m'ho hagués pensat, i era un Pasquet que tenia idees de bomberos altres vegades i els hi posava. Així és que va ser l'última entrevista amb Dalí. Quan a l'Anna Maria. A l'Anna Maria, ella va fer donació del seu arxiu de premsa que tenia sí. Molts i molts retalls de premsa d'en Dalí. L'Ajuntament de Cadaqués va fer una nota de premsa, jo ho vaig publicar, i pel que sou que sigui em va trucar. Va dir, escolti, diu, jo li voldria explicar això, em faria molta il·lusió explicar què he fet i tal. Pot pujar? Jo dic, sí, vaig pujar, res, l'endemà, perquè l'Anna Maria Dalí era una persona que no parlava gaire amb els periodistes. Pujo, m'explica tota aquesta història, m'explica la seva relació amb Dalí, que ell sempre l'havia seguit, encara que no haguessin tingut contacte, però l'havia seguit, etc. Diu, el que escrigui m'hauria de portar-ho la setmana que ve. Volia veure. Pujo't la setmana següent i em diu, no vull que publiqui res ara. I esclar, vaig quedar i dic, senyora, però esclar, no, diu, miri, diu, si vol, quan m'hagi mort, després publica el que vulgui. I bueno, es va morir cap d'uns mesos i llavors ens vaig publicar la que havia estat l'última entrevista amb Anna Maria Dalí, sens dubte. Sí, jo t'havia anat algunes vegades a sopar allà a casa seva, molt maniàtic, amb l'Anna Maria Dalí em va passar una cosa increïble. Estàvem mirant la tele, mira, hi havia Lluís Roura, la Montserrat Bairada, la Maria Preixés, la Josefina Cosí, estàvem mirant la tele, allà, al salon, i a baix hi havia una finestra que donava al carrer, i a la tele sortia un ramat de xais, un reportatge, i sortia un ramat de xais, i pel carrer passava un ramat de xais. I l'Anna Maria em va dir que era una premonició, allò que havíem de dinar, va dir, no, ja podeu marxar, no dinarem pas avui. I va marxar sense dinar. Tenia moltes manies, eh? No havia pujat mai cap ascensor, no havia encès mai cap misto, perquè deia que li feia por i jo no en sabia. Tenia unes manies terribles, i llavors tenia un altar, una mena d'altar dedicat a en García Lorca. Sí, això és el que em va impressionar. Sí, que en García Lorca hagués vingut el dia abans d'allà. Sí. Jo això em vaig quedar impressionat. Espera que li tocava música, se li tenia un tocadiscos d'aquells de vinil, i li tocava música, deia, en Federic li agradava això, li tocava l'Amor Brujo d'en Falla i coses així. És curiosíssim. I llavors una dona tan, diríem, coqueta com era i tan així, es va fer incinerar, coses que... En fi, ho hem de deixar aquí perquè s'ha acabat el temps. Molt bé. I doncs mira, gràcies per haver vingut. Hem parlat de periodisme, que és el teu. A mi és una cosa, el tinc una mica llunyà, però m'interessa molt tot plegat això. T'ho agraeixo molt que hagis vingut, Josep Maria. Records amb els teus i a tots. Molt bé. Adéu i gràcies a vostès. Passi bé. Perfecte.